Si ets com jo, segur que no vols arribar als 67 anys depenent només d'una pensió, que amb prou feines et donarà per sobreviure. Per això, molts de nosaltres busquem invertir, però ens trobem a vegades amb por, dubtes i sobretot molts consells interessats. Un dels errors més grans que cometem és caure en l'efecte àncora, deixar que el preu d'una acció o el que diuen els analistes condicionin la nostra decisió. Per qui no em conegui, soc l'Albert. Després de 15 anys sent camioner, vaig aconseguir la llibertat financera als 42. Ara comparteixo al canal la ruta real que a mi em va funcionar, pas a pas, perquè tu també puguis recuperar el control de la teva vida i dels teus diners. Anem al vídeo! Què és l'efecte àncora? Doncs aquest concepte el va estudiar Daniel Kahneman, psicòleg i autor del llibre Pensar ràpid, pensar lent. De fet, Kahneman va guanyar el Premi Nobel d'Economia l'any 2002 sense ser economista. Va demostrar com la ment humana pren decisions de manera irracional i com això afecta l'economia real. Un experiment famós que explica Kahneman en el seu llibre és que se'ls demana a unes persones que girin una ruleta trucada que sempre para en 10 o 65. Després, se'ls pregunta quin percentatge dels països africans són a l'ONU. I sabeu el més increïble? Que els que havien vist el 10 donen una xifra molt més baixa que els que havien vist 65. Aquest número sense sentit, 10 o 65, actua com una àncora mental i el més fort és que funciona encara que no tingui cap relació amb la pregunta. Per tant, el mateix passa en la borsa. Quan tu veus aquest valor va estar a 150 euros, un analista diu que arribarà als 1.000 euros. Ja ha caigut molt, segur que puja. Aquests són els teus 10 o 65. I si et deixes influenciar per això, estàs decidint amb el sistema ràpid del cervell emocional i intuïtiu. La bona notícia? Si un psicòleg va revolucionar l'economia amb això, tu també pots invertir millor que molts economistes. Només cal seny. Perills en l'àncora a la borsa. Quan inverteixes a la borsa, molts comencen pensant que és com jugar. Comprar barat, vendre car. Però aquest enfocament especulatiu és el que fa perdre diners a la majoria. L'efecte àncora ens afecta de dues maneres. Aquesta acció va arribar a 200 euros. Segur que hi tornarà. Ja ha caigut molt. És moment de vendre perquè segueix baixant. Però aquí està l'error. Estàs valorant les teves accions com si fossin bitllets que pugen i baixen. No com el que són realment. Mireu, quan compres una acció, compres una part d'una empresa, n'ets propietari. Si coneixes bé aquella empresa, si la valores correctament i confies en el seu futur, el millor que pots fer és mantenir-la. Jo només penso a vendre una acció quan he arribat al meu objectiu de llibertat financera total, és a dir, la jubilació, o tinc una necessitat econòmica real, o l'empresa ha canviat i ja no sé el que era. Si no, no venc. Per tant, no venc mai. És a dir, mai venc per por ni per especular. Perquè això és deixar que el mercat decideixi per mi. I aquest canal va de recuperar el control. Què pots fer tu? Doncs calcular el valor pel teu compte. Aquí us deixo una infografia on explica ben clar una forma senzilla de calcular el valor intrínsec d'una acció. Anem a veure el BPA, benefici net per acció. El PER és quantes vegades el mercat paga aquests beneficis, habitualment entre un 10 i 25. Compares amb el preu actual. Si l'acció val més del doble, pot estar sobrevalorada. I si està per sota, pot haver-hi oportunitat. Amb això no busques encertar el mínim o el màxim, sinó entendre si pagues un preu just. No es tracta de ser més llest que ningú, es tracta de no deixar-se enganyar. Invertir no hauria de ser una loteria ni una aposta. És una eina per ser més lliure. I el primer pas és deixar de creure's
el que et diuen i mirar tu mateix els números. Jo no sóc un analista ni treballo a Wall Street, però invertint amb seny i paciència he aconseguit millor rendiment que l'SP500. Sí, millor que l'SP500. Mireu, al pròxim vídeo farem una cosa molt pràctica. Analitzarem una empresa real i coneguda i veurem si val la pena o no invertir-hi. Ens apalancarem amb eines gratuïtes com Yahoo Finance. A més, ho explicaré de forma senzilla, sense tecnicismes i pensat per gent normal, que vol entendre i fer rendir els seus diners. Si ets una persona treballadora i vols aconseguir la llibertat financera, aquest canal és per tu. I una última cosa molt important. A cada vídeo d'aquest canal et deixo recomanats 1 o 2 llibres que tenen relació directa amb el tema que hem tractat. Són llibres que a mi m'han ajudat molt a entendre com funciona realment el sistema i a fer créixer els meus estalvis amb seny. Els tens al comentari fixat i si els compres a través del meu enllaç d'Amazon, a tu et costen el mateix i a mi m'ajudes a seguir creant contingut com aquest. Coneixement que transforma i dona llibertat. Això és seny. I si et quedes amb ganes de més, passa pels altres vídeos del canal. Tots segueixen aquesta ruta cap a la llibertat financera real. I recorda, diners amb seny per ser lliure!